Hola, què tal? Molt bona nit. Dijous se celebra el ple ordinari del mes d'abril, el darrer del mandat. Serà una sessió en la qual no es debatrà cap proposta de resolució. Així ho han acordat avui les diferents formacions polítiques reunides en junta de portaveus, tenint en compte el context de precampanya actual. Us en parlem de seguida, abans altres titulars al sumari. L'Ajuntament i l'Escola President Salvans desmenteixen els rumors difosos des de les xarxes socials sobre la situació que es viu al centre. Una falsa notícia de fa 3 anys torna a circular malintencionadament. Ja es pot consultar la composició de les meses dels comicis municipals. Una aplicació informàtica ha determinat aleatòriament els 2.097 electors que seran titulars i suplents a president i vocal. Unes 800 persones han assistit a la primera edició del Festival Didó de Música i Titelles. Dels 6 espectacles de pagament, 5 han hagut de penjar el cartell d'entrades esgotades. El Terrassa Futbol Club no vol acomiadar-se de la Lliga sense lluitar fins al final per les places de play-off d'ascens. El conjunt de David Pirri va fer un pas molt important per jugar la promoció en derrotar 2-1 al Palamós. Va ser una jornada rodona pels segarencs, ja que els seus rivals més directes no van aconseguir el triomf. A Gara, Club de Campo i Atlètic Polo són les semifinals de la Final Four que tindran lloc dissabte al Pla del Bonaire. En categoria femenina, mateix aparellament pel conjunt ratllat. L'Atlètic, en el seu comiat a la Divisió d'Honor, va empatar amb la Reial Societat. L'últim ple ordinari d'aquest mandat es farà aquest dijous i no es debatrà cap proposta de resolució. L'ordre del dia inclourà una modificació del Pla d'Ordenació Urbanística per reactivar el polígon industrial de Can Guitart i l'aprovació de 2 suplements de crèdit. Aquest dijous se celebrarà el darrer ple ordinari del mandat. Serà una sessió en la que no es debatrà cap proposta de resolució. Així ho han acordat les diferents formacions polítiques reunides en junta de portaveus, tenint en compte el context de precampanya actual de cara a les eleccions municipals del 24 de maig. L'ordre del dia inclourà una modificació del Pla d'Ordenació Urbanística Municipal per a una actuació de reactivació del polígon industrial de Can Guitart. També està prevista l'aprovació de 2 suplements de crèdit. D'una banda, una aportació d'un milió d'euros al servei d'autobusos. Aquest és l'estalvi que el pressupost contemplava amb el canvi de gestió de TMS a l'empresa Moventis, que finalment no s'ha produït. De l'altra, es destinaran diversos romanents al capítol d'inversions. D'altra banda, el ple ha d'aprovar les ajudes a projectes solidaris i de cooperació internacional d'aquest any. Un total de 22 projectes es repartiran 400.000 euros provenents de l'1% dels ingressos propis que l'Ajuntament destina a solidaritat. Finalment, hi haurà 2 acords de Junta de Portaveus, un per l'adhesió al Dia d'Europa, que es commemora el proper 9 de maig, i un altre de suport a les víctimes del terratrèmol del Nepal. Sobre aquest tema, el Consell Municipal de Solidaritat estudia enviar una partida d'emergència al país. L'Ajuntament de Terrassa i l'Escola President Salvans han desmentit el rumor sorgit sobre l'escola. Es tractaria d'una falsa notícia que parlaria de presumptes pressions a alumnes del centre per part d'altres estudiants d'origen magribí en relació al menjar que porten a l'escola i a l'idioma utilitzat. L'Ajuntament de Terrassa i l'Escola President Salvans desmenteixen els rumors apareguts a les xarxes socials sobre la situació que es viu al centre. Es tractaria d'una falsa notícia que ja va aparèixer fa gairebé 3 anys i que parlaria de presumptes pressions a alumnes del centre per part d'altres estudiants d'origen magribí en relació al menjar que porten a l'escola i a l'idioma utilitzat pel claustre de professors i la direcció amb els pares, mares i tutors legals de l'alumnat. Respecte a l'idioma emprat en les seves comunicacions i circulars, el centre educatiu recorda que la llengua vehicular de l'escola és el català. A més, nega que es faci cap comunicació en àrab i aclareix que en cap moment s'ha discriminat el castellà. Pel que fa als entrepans dels alumnes, l'escola assegura que sempre ha aconsellat que esmorzin de forma saludable, incloent el consum de fruita, però també entrepans de qualsevol tipus. El consistori i el centre lamenten profundament que aquests rumors, que consideren infundats, tornin a circular coincidint amb el període electoral que s'aproxima. A més, condemnen rotundament aquest tipus de missatges que minen la convivència i difonen missatges xenòfobs. Aquest diumenge s'ha posat en funcionament una nova zona de lleure a les Fonts.
Diferents activitats culturals, esportives i socials han acompanyat una jornada que ha servit per beneir la nova font de la Petanca a càrrec de mossèn Carles Matilla. Està situada al carrer de Caterina Albert. El barri de les Fonts ha posat en funcionament una nova zona de lleure amb motiu dels actes de celebració de la Diada de Sant Jordi. Diferents activitats culturals, esportives i socials han acompanyat una jornada que ha servit per beneir la nova font de la Petanca a càrrec del mossèn Carles Matilla. La zona de lleure està situada al carrer de Caterina Albert, just darrere del casal cívic, i suposa fer realitat una reivindicació històrica del barri. És un espai que la gent ho agraeix molt. Portem molts anys reclamant un punt de trobada a les Fonts on ens puguem trobar tots. Tenim el centre social aquí, que fa de casal però estava molt tancat. Hem obert la porta, s'ha aprofitat al màxim aquest espai, encara queden coses per fer, però ja hem fet un pas de gegant. Ara se nota cada tarda i cada dia que festiu, cap de setmana, que està ple de gent jugant i participant. Entre les noves demandes, una pista de futbol i de bàsquet al solar del costat. L'acte ha estat organitzat per l'Associació de Propietaris i Veïns de les Fonts, amb col·laboració de la Colla Gegantera del barri, la Unió Deportiva Les Fonts, la Llar de la Gent Gran i els ajuntaments de Terrassa i Sant Quirze del Vallès. El Centre Cívic President Macià ha acollit aquest dissabte a la tarda una assemblea extraordinària de l'Associació de Veïns de Sant Pere Nord, oberta als socis i a tothom qui volgués participar. La reunió ha servit per explicar a la cinquantena de veïns assistents els canvis que l'associació ha sofert les darreres setmanes com a conseqüència de la marxa del que encara és president, Emiliano Martínez. Martínez ha de deixar el càrrec al presentar-se com a candidat a les pròximes eleccions municipals. L'assemblea ha abordat les diferents propostes per millorar el barri, també per animar els veïns que s'apuntin a l'associació veïnal. De fet, l'entitat ha obert una campanya de renovació per captar nous veïns que puguin participar amb les seves idees en les associacions veïnals. Porque consideramos que si damos ese paso, por aquí va un poco... A partir de demà, el carrer de Jacint Badiella, el barri del Pla del Bonaire, patirà canvis que afectaran la circulació dels vehicles. La via, que dona accés principalment a les instal·lacions del Club Agara, deixarà de ser de doble sentit en el tram comprès entre l'ermita de Sant Jaume i l'accés a l'àrea d'estacionament que utilitzen els socis del club esportiu. L'actuació, però, mantindrà el doble sentit en el primer tram de Jacint Badiella, és a dir, entre el camí de Can Carbonell i l'ermita. Així doncs, un cop se sobrepassi l'ermita, no es podrà tornar enrere, per la qual cosa els socis de la Gara hauran d'abandonar-ne les instal·lacions circulant en direcció a la B1274, a la carretera que porta al Parc Audiovisual. L'actuació vol pacificar el trànsit en aquest punt. Per incrementar la seguretat, també es limitarà la velocitat a 30 km per hora. Els terrassens podran escollir entre 12 candidatures a les eleccions municipals previstes per al 24 de maig. Es tracta de 5 candidatures menys que les de fa 4 anys. I una altra dada a destacar, al mandat pròxim, com a mínim 15 dels 27 regidors del nou consistori seran nous. Els terrassens que vagin a votar a les municipals el 24 de maig es trobaran amb 12 paperetes per escollir. Són 5 menys que en els anteriors comicis. El PSC presenta per primer cop Jordi Ballar com a candidat, l'actual alcalde que va agafar el relleu a Pere Navarro a mig mandat. Només repeteixen 4 dels 11 regidors actuals. Un cop tancada l'etapa de Josep Rull, Convergència i Unió també estrena candidat. És l'independent Miquel Samper, fins fa poc degà del Col·legi d'Advocats i president del Consell de l'Advocacia Catalana. El Partit Popular repeteix l'aposta que va fer el 2011 i calca els 3 primers llocs de la llista, amb Gabriel Turma al capdavant, el regidor més veterà i que ja porta 20 anys al consistori. Iniciativa Esquerra Unida es presenta aquesta vegada dins de Terrassa en Comú, la confluència amb Podemos, Guanyem i Procés Constituent. El candidat és Xavi Matilla, un arquitecte nou en política. Cap dels regidors actuals d'Iniciativa repeteix. I Esquerra intentarà tornar a l'Ajuntament després de 4 anys de travessia del desert i ho farà amb qui ja va ser tinent d'alcalde de Serveis Socials, Isaac Albert. Aquest any es presenten amb coalició amb Moviment d'Esquerres, l'escissió del PSC i amb l'extinent d'alcalde socialista Carme Labòria com a número 2. 5 formacions més es van presentar sense èxit el 2011 i ara ho tornaran a intentar. Ciutadans ho farà amb Javier González per tercera vegada, la CUP amb Maria Sirvent, Família i Vida amb Josep Maria Clotet, Plataforma per Catalunya amb Francesc Xavier Bazán i Unió de Centre per Terrassa repeteix amb Jesús Rodríguez. Hi ha 2 candidatures noves que no es van presentar el 2011.
són Unión, Progreso i Democràcia, encapçalada per Roberto Raso, i Record Estero amb Jordi Trujillo. Al mandat 2015-2019, com a mínim 15 dels 27 regidors del nou consistori seran nous. Si la Junta Electoral no detecta cap irregularitat, aquest dimarts es ratificaran les 12 candidatures al Diari Oficial de la província de Barcelona. I la Junta de Govern Local de l'Ajuntament de Terrassa ha aprovat aquest matí en sessió extraordinària els resultats del sorteig de les meses electorals per a les eleccions municipals. Aquest passat dissabte es va fer el sorteig que determina la composició dels membres de les 233 meses que es constituiran per a les properes eleccions del 24 de maig. L'acte es va fer a la sala de govern dissabte i va estar presidit per la tinent d'alcalde de Serveis Generals, Josefina Soler. En aquest sorteig, una aplicació informàtica determinava aleatòriament els 2.097 electors que seran titulars i suplents a president i vocal d'aquestes meses, organitzades en 137 seccions i 45 col·legis electorals. El resultat del sorteig es pot ja consultar al web de l'Ajuntament, terrassa.cat. El PSC ha aprovat en assemblea el programa electoral amb 500 propostes per a la ciutat. Els socialistes esperen aconseguir uns bons resultats que els permetin revalidar l'alcaldia de la ciutat. El cap de llista, Jordi Ballar, ha defensat que els comicis del 24 de maig siguin només en clau municipal. El PSC ha aprovat en assemblea el programa electoral amb què es presentarà a les eleccions municipals. Els socialistes esperen aconseguir uns bons resultats que els permetin revalidar l'alcaldia de la ciutat. El cap de llista, Jordi Ballart, ha defensat que els comicis del 24 de maig siguin només en clau municipal. En total, han quedat aprovades unes 500 propostes que signifiquen, ha dit Ballart, un autèntic contracte amb la ciutadania i ha recordat que es tracta d'un programa socialdemòcrata i coherent amb els seus ideals. Jo crec que aquest és el millor programa de tots els que es presentin per part de tots els partits. Hi ha partits que poden prometre l'oro i el moro. Nosaltres hem fet un programa realista, amb propostes tangibles, amb propostes aplicables, perquè som els que guanyarem les eleccions d'aquí un mes, el dia 24 de maig. No en tingueu cap dubte. En el seu discurs, Ballart ha reclamat una gran majoria per poder governar amb comoditat en la propera legislatura. Els socialistes a Terrassa hem de guanyar bé. Hem de treure un bon resultat. Hem de treure un bon resultat que ens permeti que a Terrassa hi hagi un govern fort, un govern estable i un govern que només ens faci dependre de nosaltres mateixos. Ballart ha remarcat que no retallaran ni un euro en despesa social i ha fet un repàs als eixos del programa, com fer de Terrassa un referent de la nova política, enfortir el model terrassenc de l'estat del benestar, realitzar una consulta ciutadana per decidir el model de gestió d'aigua i reindustrialitzar la ciutat. De la seva banda, Esquerra Republicana Catalunya pretén ser un actor protagonista i clau en la governabilitat de la ciutat. Isaac Albert repeteix novament el capdavant dels republicans que busquen entrar amb força a l'Ajuntament. El candidat d'Esquerra creu que Terrassa ha d'assumir un rol principal en la creació de la República. Esquerra Republicana de Catalunya, Terrassa, ha presentat aquest dissabte la seva llista electoral a la ciutat. Després de quedar fora del consistori fa 4 anys, ara tenen la voluntat de ser un actor protagonista en la propera legislatura i ser un partit clau en la governabilitat de la ciutat. Isaac Albert repeteix novament el capdavant dels republicans, que busquen entrar en força a l'Ajuntament. El candidat d'Esquerra creu que Terrassa ha d'assumir un rol principal en la creació de la República Catalana. Isaac Albert ha anat alternant el seu Parlament amb intervencions dels 10 primers candidats, com Carme Labòria, Carles Caballero o els independents Pep Forn i Teresa Ciurana. Han fet un repàs a un programa electoral que inclou 476 propostes. L'any 2015 és un any important pel país, és l'any que el país votarà la independència i les primeres eleccions que hi ha són les municipals, la qual cosa d'una manera o altra es converteixen en una primera volta de les eleccions del 27 de setembre. Això no vol dir que quan parlem del país, nosaltres a Terrassa ho fem parlant dels problemes que té la ciutadania de Terrassa, parlant de les il·lusions que té la ciutadania de Terrassa, parlant d'atur, parlant d'educació, parlant de cultura, perquè parlar d'això per nosaltres és parlar de la ciutat i parlar de la ciutat és parlar del país. Per nosaltres el país i la ciutat són dues cares d'una mateixa moneda i tu no pots fer política local sense fer política de país i no pots fer política de país sense fer política de ciutat. L'acte de presentació ha anat acompanyat de la música del grup Swing Trio. I el Partit Popular aspira a ser la garantia del canvi a Terrassa. Els populars, amb la candidatura al complet, es feien la fotografia oficial aquest divendres davant del castell Cartoixa. En total figuren 14 homes i 13 dones.
El Partit Popular aspira a ser l'opció de canvi real a Terrassa. Gabriel Turmo es presenta a les eleccions municipals per segon cop com a cap de llista d'una formació que qualificaria d'èxit si aconseguís repetir el resultat dels comicis del 2011 amb 4 regidors. Els populars, amb la candidatura al complet, s'han fet la fotografia oficial aquest divendres davant del Castell Cartoixa, en total 14 homes i 13 dones. Forma part de l'equip gran part de la candidatura anterior, de manera que es tracta d'un projecte de consolidació. Nosaltres aspirem, de la mateixa manera que fa 4 anys, a ser la garantia del canvi a Terrassa. O sigui, Terrassa necessita un canvi, ja no dic necessari, sinó que és urgent en les seves polítiques municipals. Són 36 anys de govern d'esquerres, d'alcaldes socialistes, i hi ha tota una sèrie de tics, de tarannàs, doncs, que no deixen, en definitiva, doncs, que Terrassa es situï al lloc que li correspon pel seu potencial en tots els àmbits, tant econòmic, cultural, social, etc. El PP recorda que es tracten d'uns comicis municipals i no creuen que l'efecte Ciutadans i Albert Rivera els pugui perjudicar. Creuen que la formació encapçalada per Javi González no hauria de tenir un resultat rellevant perquè ha estat aturada, diuen, durant molt de temps. A Turmo l'acompanyarà Àlex Rodríguez, de número 2, María Ángeles Peinado, de 3, i Marta Jiménez Arcusa, de 4. El Centre Cultural ha acollit la primera sessió de l'Ara Fem Ciutat. Des d'avui dilluns fins al dia abans de les eleccions municipals, el diari publicarà cada dia un suplement sobre una ciutat per fer un retrat de la seva realitat social i política i analitzar el context en què se celebraran els comicis. El Centre Cultural ha acollit l'acte Ara Fem Ciutat, una iniciativa del diari Ara amb motiu de les properes eleccions municipals. 4 anys i mig després del naixement del projecte editorial, l'Ara s'ha consolidat com a diari i ha iniciat a Terrassa una gira que els portarà per diferents ciutats de Catalunya. Des d'aquest dilluns fins al dia abans de les eleccions, el diari publicarà cada dia un suplement sobre una ciutat per fer un retrat de la seva realitat social i política i analitzar el context en què se celebraran els comicis. En total es publicaran 27 dossiers. Terrassa es troba entre les 4 primeres ciutats en vendes del diari a tot Catalunya. Jo crec que és un bon indicador per Terrassa, diguem, i jo sempre he dit que Terrassa per mi és com una ciutat bastant representativa del que és el país. O sigui, té una mica de tot i per tant és un laboratori fantàstic. Jo estic segur que l'Ara, si no triomfés a Terrassa, no hagués triomfat enlloc, per dir-ho així. Vull dir, i al contrari, quan veus que a Terrassa funciones, això vol dir que ho estàs fent bé. A l'acte hi han participat el sotsdirector David Miró, l'articulista Empar Moliner, el periodista terrassenc de TV3 Xavi Coral i el director del Museu de Terrassa Domènec Ferran. Obrim bloc esportiu. Avui dilluns Joan Gutiérrez ens parla de futbol, hoquei herba i waterpolo. Al Terrassa encara li queden 3 partits de Lliga, però els equips d'hoquei i waterpolo ja han finalitzat i ara han d'encarar la Final Four i el play-off. Fins ara. Bona nit. El Terrassa continua immers en la lluita pel play-off d'ascens. La victòria d'ahir davant del Palamós situa els de David Pirri en 5a posició, però amb els mateixos punts que el Prat, que ocupa la primera plaça de promoció. Diumenge, tots dos equips es veuen les cares. Qui guanyi sortirà reforçat de cara a disputar aquest play-off. El Terrassa Futbol Club s'ha entestat en lluitar fins al final per jugar al play-off. La jornada d'aquest diumenge ha estat rodona per als de David Pirri, que han derrotat 2-1 al Palamós i han vist com els seus rivals més directes han punxat. El Prat, quart amb els mateixos 55 punts que els agrencs, que són 5ens, ha empatat i Rubí Figueres han perdut. Tot i haver reduït el nombre d'entrenaments i de viure una setmana de reivindicacions, el Terrassa ha fet un dels millors partits de la temporada. Batanero ha avisat de falta i posteriorment ha arribat el gol de Maldonado. El davanter ha culminat als 13 minuts una gran acció col·lectiva del seu equip. Arimany, un dels jugadors més perillosos del Palamós, ha rematat fora en l'única aproximació en perill. Diego, abans del descans, també ho ha provat. Els del Baix Empordà han estirat les seves línies en el segon temps. Primer Arimany ha enviat la pilota al travesser. La jugada ha acabat amb l'expulsió per doble groga de Del Moral perquè en el refús ha volgut treure'n profit i s'ha ajudat amb la mà. Tot i jugar amb 10, Manga ha fet l'empat de falta. Una acció desafortunada perquè la pilota toca el pal i en l'esquena d'Ortega abans d'entrar dins la porteria. L'1-1 ha esperonat el Terrassa. Gallego ha pogut fer el segon, però aquest ha arribat en una gran jugada de Montoro que Merchant ha enviat al fons de porteria. En la celebració, el davanter, en el seu últim partit, ha arrencat el banderí del còrner i ha vist la segona groga. No ha perillat la victòria,
perquè poc després Arimany ha vist en 3 minuts dues grogues i el Palamós ha afrontat els últims minuts amb 9 jugadors. Yo lo del Prat sí, esta mañana, pero no sabía cómo habían quedado ni Rubí ni Figuera. Pues de maravilla, perfecto. Sí. Bueno, y además cómo lo estamos haciendo y con todo lo que llevamos encima, ¿no? Todo el año, yo creo que tiene triple mérito, ¿no? El estar ahí y acabar las tres jornadas últimas con opciones, ¿no? Y con muchas opciones. Que trabajen en ellos. Que sean egoístas, que el fútbol se lo va a devolver seguramente todo el esfuerzo que están haciendo. Diumenge el Terrassa visita el Prat. Qui guanyi sortirà reforçat de cara a mantenir les opcions de play-off en les dues últimes jornades. Mentre l'equip compleix el terreny de joc, els despatxos es continuen negociant la cessió dels drets federatius de la Societat Anònima Esportiva al Futbol Base Terrassa. L'objectiu és posar fi a la crisi institucional i que viu l'entitat, reconvertir-lo en un club social gestionat per exdirectius i també per expresidents. Entre els noms sonen els de Guillermo Cabello i també Josep Vall. L'objectiu immediat d'aquest equip de treball és pagar el deute en la plantilla perquè molts integrants no marxin. De fet, jugadors i cos tècnic s'han entrenat de nou aquest dilluns al Raval de Montserrat com a mesura de protesta. A l'acabar el partit contra el Palamós, Víctor Merchan ha assenyalat que espera una solució en les properes hores per no fitxar per un equip de primera catalana. El tècnic David Pirri també hi confia després dels contactes que s'han produït i envia un missatge al propietari del club. Yo tampoco lo tengo 100% seguro, muy a mi pesar, que quiero estar aquí y hacer playoffs, que sería lo lógico. Vamos a esperar esta semana, si pasa algo anormal, por así decirlo, que se solucione todo. Martes, miércoles, esperaremos y si no, no tiene que ser ya, porque solo se puede firmar en Primera Catalana con 5 partidos y ya quedan 5, entonces no puedo estirarlo más, por así decirlo. Tengo un presentimiento y ese presentimiento es positivo. Y te digo, no, igual estás pensando, no, han hablado contigo, te han dicho algo. No, es la sensación que yo tengo, que es el momento. O sea, si es el momento para darnos en el empujón, si con el año que estamos viviendo, con el año que estamos pasando, ahora mismo vienen y hacen, ahí lo tenéis, tomar, es que va a ser la leche. Aunque todo el año haya sido negativo o no lo ha hecho del todo bien con nosotros, será una decisión muy, muy inteligente. Para mí sería la más inteligente que podía tomar Jesús en este caso, en todo el año y en los 5 años que lleva aquí. Tal y como están las cosas ahora mismo, el equipo ahí arriba, en playoff, estuviésemos en otra situación, diría, oye, mira, no, pero ahora mismo es el momento de que sea inteligente y de que diga, plantilla, me aparto del medio y ahí lo tenéis. Més coses. Ja estan definides les semifinals masculines d'hoquei herba a la Divisió d'Honor, un play-off que, recordem, es disputarà el proper cap de setmana a les instal·lacions del Club Egara. Precisament, els ratllats es veuran les cares amb el Club de Campo, a qui va derrotar ahir per 4-0 en l'últim partit de la fase regular. L'Atlètic, que va empatar a 0 a Sant Sebastià, jugarà la semifinal pel títol davant del vigent campió, el Polo. Polo Atlètic i Egara Club de Campo. Aquestes són les semifinals de la Final Four que tindrà lloc dissabte a les instal·lacions del Club Egara després d'acabar la fase regular a la Divisió d'Honor masculina. Precisament els del Pla del Bonaire han derrotat aquest diumenge el conjunt madrileny per 4-0 i han finalitzat segons. L'Atlètic, en canvi, no ha passat de l'empat a 0 al camp de l'Atlético de Sant Sebastián. Acaba quart i es veurà les cares amb el Polo. L'Egara ha dominat per complet el partit contra el Club de Campo i als 8 minuts ja s'ha avançat en el marcador mitjançant Nani Mengíbar. Els de Patricio Quinan han pogut golejar el primer quart. El 2-0, però, ha arribat en el segon període amb un fort xut d'Edi Tubau. El porter Quico Cortés s'ha encarregat d'avortar les ocasions visitants i amb aquest resultat s'ha arribat al descans. L'Egara ha acabat sentenciant a la segona meitat. Pepe Romeu, de penal córner, ha fet el tercer i en la jugada següent Mengíbar ha establert el definitiu 4-0. Gran partit dels ratllats que els dona molta confiança per afrontar la semifinal contra els madrilenys. Qui guanyi aquesta eliminatòria acompanyarà el Polo i l'Atlètic a la propera edició de l'Euro Hockey League. La verdad que hoy jugaron muy bien, pero bueno, la Final Four es diferente. Sí, en este caso contra el Club de Campo será una final. Sí, porque bueno, dependerá del que gane de ir a la Euroliga o no. Y bueno, lo único bueno que jugamos en casa y nos gustaría darle una satisfacción
a la gent del club. Egara i Club de Campo es veuran les cares dissabte a les 5 de la tarda. Abans, a les 3, jugaran polo i atlètic. La final serà diumenge a 2:15. I en categoria femenina també tenim ja l'aparellament de semifinals. L'Egara és l'única representant terrassenc que aspira al títol. Per passar a la final, el conjunt d'Adrian Loc haurà de derrotar el campió, el Club de Campo. L'altra eliminatòria la disputaran Polo i Reial Societat. Club de Campo Egara i Polo Reial Societat. D'aquests quatre equips sortirà el guanyador de la divisió d'honor femenina després de posar-se a punt final a la competició regular. L'Egara, amb la seva derrota per 2-1 al camp del San Pablo Valdeluz, ha finalitzat en quarta posició i no ha pogut evitar enfrontar-se al líder a la primera semifinal de dissabte. Per la seva banda, l'Atlètic, que l'any vinent jugarà a primera, s'acomiada de la màxima categoria amb un meritori empat a 2 amb la Reial Societat. Un partit on un cop més s'han vist les dues cares de l'equip d'Oriol Fèlix, que l'any vinent no continuarà a la banqueta. Les donostiarres han estat superiors a la primera meitat i s'han posat 0-2. Mayalen Garcia, al primer quart, i Paulina Forte, al segon, posaven el partit coll amunt per a les agarenques. A la segona meitat s'ha vist un Atlètic molt més combatiu, que ha tingut el control del partit i que ha sabut aprofitar millor les ocasions de gol. Cristina De Paz, de penal córner, ha retallat distàncies i posteriorment Marta Grau ha fet el definitiu 2-2. Començat el partit, doncs, quan saps que has baixat de categoria i tot plegat, doncs és difícil doncs, afrontar un partit que és un tràmit, no? Però bueno, penso que la reacció ha sigut molt bona i s'ha vist que aquest equip doncs, que té qualitat per estar a la Divisió d'Honor. Prendre la lliçó i tornar el més aviat possible doncs, amb noves idees, amb nous projectes. No? Club de Campo Egara a les 11 del matí i Polo Reial Societat a la 1 de la tarda buscaran un lloc per a la final que tindrà lloc el diumenge a les 11 del matí. I a la divisió d'honor de waterpolo, el Club Natació Terrassa ha fet història al finalitzar primer de la Lliga Regular. La victòria contra el Mataró en el darrer partit confirma l'excel·lent temporada dels de Dani Nart. Tocarà ara refrendar-ho als play-offs. Precisament, els maresmencs seran el rival dels egarencs a l'eliminatòria de quarts de final. El Club Natació Terrassa ha aconseguit aquest cap de setmana una fita històrica al club. Acabar la fase regular en primera posició, un fet que encara té més valor tenint en compte que els de Dani Nart ho han fet superant el gran dominador del waterpolo estatal dels últims anys, l'Atlètic Barceloneta. El Natació ha confirmat el primer lloc en l'última jornada davant del Mataró, imposant-se per 9-7. L'equip terrassenc sabia el que hi havia en joc i ha començat molt fort i ràpid. Un parcial de 5-0 semblava deixar en un tràmit el que quedava de partit. Ha estat aleshores quan els terrassencs han volgut controlar el partit i el Mataró ha reaccionat, guanyant el segon i el tercer quart. Això cal afegir l'excel·lent actuació de l'exporter del Natació, Michael Diakonov, amb intervencions de mèrit. A l'últim quart s'ha arribat amb un perillós 7-6, però dos contraatacs dels locals, culminats per Mori i Galef, han certificat la victòria. El tècnic del Natació, Dani Nart, ha valorat l'extraordinària temporada del seu equip. Sí, perquè ha sigut una temporada rodona, amb bons partits, amb partits que hem superat els rivals algunes vegades amb molta solvència, d'altres que hem hagut de recuperar, remuntar resultats que eren difícils, d'altres que s'han definit per detalls al final, o sigui, com el partit d'avui pràcticament, no? Jo crec que és un resultat, una regularitat que ens hem merescut, fonamentada en el treball del dia a dia, amb el conjunt, amb un grup de jugadors doncs, que ja ha cregut des del primer dia i bueno, ja ens ho mostraven els dilluns cada cop que venien a entrenar doncs, que estaven per la feina, estaven focalitzats en allò que s'havia d'aconseguir. El Club Natació Terrassa ha acabat la fase regular amb 59 punts, 22 victòries, 2 empats i tan sols una derrota. El 5 de maig començarà els quarts de final a la piscina de l'àrea olímpica, precisament contra el Mataró, el millor de 3 partits. I en categoria femenina, el Club Natació Terrassa va complir amb els pronòstics i es va desfer en comoditat del Dos Hermanes de Sevilla. El conjunt de Xavi Pérez iguala la millor classificació a la Divisió d'Honor en finalitzar en sisena posició. Una convincent victòria per 12-6 davant del Dos Hermanes de Sevilla ha tancat una meritòria temporada per al Club Natació Terrassa. Les de Xavi Pérez han igualat la millor posició de la història de l'equip, al sisè lloc, amb l'afegit que aquest any hi havia dos equips menys a la Lliga i el marge d'error era, per tant, més petit a la part baixa de la taula. El darrer partit de Lliga ha estat còmode per al Natació, tot i començar perdent amb un matiner gol visitant. Les terrassenques de seguida han anat per feina i han acabat la primera meitat amb un clar 7-2 al marcador, amb una inspirada Alba Sánchez, autora d'un hat-trick en els dos primers quarts.
Amb el partit gairebé sentenciat, el natació s'ha dedicat a rematar-lo del tot amb un parcial de 3-1 al tercer quart que deixava en un pur tràmit als últims instants. La veritat és que sí, un molt, molt bon partit. Les noies han estat a un nivell excel·lent durant les quatre parts, totes les que han participat. I res a dir, agraït al treball que hem fet aquests mesos i que avui s'ha vist que hem anat de menys a més i hem acabat amb un molt bon partit. El Club Natació Terrassa ha acabat la Lliga amb 22 punts, 7 victòries, un empat i 10 derrotes. Jugaran els play-offs pel títol el Club Natació Sabadell, que ho ha guanyat tot, el Mataró, el Sant Andreu i el Mediterrani. Doncs el partit contra el Dos Hermanas ha estat l'últim per a Maria Cifuentes. Legarenca, un pilar en l'esquema de Xavi Pérez, es retira com a jugadora en actiu als 27 anys per motius laborals. Ha estat, de fet, tot un símbol a la secció, ja que ha passat per totes les categories inferiors de natació i ha estat una dècada al front del primer equip, amb qui ha aconseguit dos ascensos i un subcampionat de la Copa de la Reina. Cifuentes ha rebut un càlid homenatge de les seves companyes i una llarga ovació de la graderia. Tocarà, doncs, suplir el seu buit amb l'inesgotable planter que té l'entitat. No em prenc això com que ho deixo. Sempre estaré vinculada al club i a l'equip i a aquest esport que m'ha donat pràcticament tot el que tinc. Fa 3 anys m'ho vaig començar a plantejar, però aquest any ja veient a les petites que ja pugen molt fort, que ho estan fent molt bé, jo sempre li deia al Xavi que quan una de les petites estigui per jugar, jo li deixaré el camí, que en part porto molts anys lluitant perquè elles puguin, bueno, jo i totes, perquè les petites puguin jugar, i ara que ja estan, jo els deixo el camí, que elles tenen una carrera per davant i jo ja he acabat. Enhorabona a la Maria Cifuentes, que ha estat incansable al llarg d'aquests anys, i d'aquí la nostra felicitació, Laura, per tots aquests anys al front del club en Natació Terrassa. I els nostres telespectadors no s'avorriran aquest proper cada setmana. El Terrassa juga al camp del Prat, veurem com va aquest partit transcendental. Comença la Final Four d'hoquei herba, de fet comença a cap, perquè és tot el cap de setmana, i a la setmana que ve comença el playoff de waterpolo, vull dir que no estarem avorrits. Serà un cap de setmana emocionant. Intens, intens. Ja estarem atents. Gràcies. Vinga, fins demà. Adéu, adéu, Joan. Èxit de públic en la primera edició del Festival Didó de Música i Titelles. Dels 6 espectacles de pagament, 5 han hagut de penjar el cartell d'entrades exaurides. En total hi han assistit unes 800 persones. El Vapor Gran s'ha omplert aquest cap de setmana de teatre, música i sobretot titelles. Ha estat així pel Festival Didó, que en aquesta primera edició ha tingut una molt bona resposta de públic. Dels 6 espectacles de pagament, 5 han hagut de penjar el cartell d'entrades esgotades. En total hi han assistit unes 800 persones. Això cal afegir l'èxit de les propostes de carrer, on hi ha hagut tallers i espectacles i fins i tot una cercavila que ha recorregut els carrers del centre. En conjunt hi ha hagut 18 activitats en 3 espais diferents adreçats al públic infantil i familiar, amb l'objectiu que els nens s'acostumin de ben petits a viure la música, el teatre i l'art. El Festival Didó pren el nom del terrassenc Ezequiel Vigués, més conegut com a Didó, un dels titellaires catalans més populars a Catalunya. Els organitzadors, el Centre d'Educació Musical de Terrassa, amb el suport de l'Ajuntament, esperen, vista la bona resposta que ha tingut, que el festival torni l'any que ve encara amb més propostes. També èxit de participació públic del Carmina Burana al Teatre Principal, sota la batuta de Jordi Casals i amb Rosa Maria Rivera, Joan Martínez Colàs i Ramon Rius com a directors assistents, el cor ha estat format per més de 200 cantaires de diferents edats, nivells i ciutats. Èxit rotund del Carmina Burana a Terrassa. El Teatre Principal ha acollit aquest cap de setmana 3 sessions de l'obra on hi han participat més de 200 cantaires. En un principi tan sols n'hi havia 2 de programades, però en vista del ritme de venda d'entrades es va decidir afegir una nova sessió. Es tracta de la primera edició d'un projecte participatiu on els cantaires s'hi podien apuntar per formar part de la iniciativa. Sota la batuta de Jordi Casals i amb Rosa Maria Rivera, Joan Martínez i Ramon Rius com a directors assistents, el cor ha estat format per més de 200 cantaires de diferents edats, nivells i ciutats. És un projecte magnífic, és una experiència fantàstica. La millor resposta la donen els cantaires i la donen el públic, que són els que sempre jutgen des de dintre i des de fora, i en aquest cas tots són
molt positius, els comentaris, totes les impressions. Jo personalment estic molt satisfet i molt orgullós que a Terrassa ens atrevim a fer aquestes coses i la ciutat hi sàpiga respondre. Ha sigut una experiència inoblidable, la veritat. És que ahir ens vam emocionar a quantitat perquè va ser la primera vegada, vam sentir, vam viure molt. M'ha agradat molt que ens hagin vingut a veure tanta gent i espero que jo he disfrutat i espero que els altres també, tant el públic com els altres del cor. Es tracta d'una obra que no és la típica obra de música clàssica, sinó que té elements que intenten imitar la música medieval. Llavors, fa que sigui una obra una mica més dinàmica i molt fàcil d'escoltar i que al públic li agrada molt. Després de molts mesos d'assajos intensos, finalment els cantaires han portat a l'escenari l'obra d'un projecte que ha superat totes les expectatives. Marxem. Recordeu que aquesta nit el programa El Quarto de Reixa torna amb una nova entrevista. En aquest cas serà a Joaquim Millán, secretari general del Consell Català del Moviment Europeu. Teniu més notícies al terrassadigital.cat i també a través de Facebook, Twitter i YouTube. Gràcies per la vostra atenció i fins demà. Que vagi molt bé. Bona nit.